diuen Maria Teresa Casas Ferrer i he sigut mestra de la Llosa de Ranes durant quasi tota la meva vida professional. En realitat no ho sé quasi per què va ser, perquè la meva idea era estudiar dret o estudiar infermeria. Però quan me van parlar de l'infermeria i les coses que passaven en els hospitals, pensava que això no era el meu. Al final me vaig decidir per estudiar magisteri i crec que no ho vaig errar perquè sempre m'havien agradat moltes xiques i sempre em duia molt bé la gent xicoteta, menuda, i això va ser per a mi la millor elecció possible. Pues realment no. Com a mestra, com a dona, jo no he tingut cap problema en l'escola, mai. Sí que és cert que en la primera època que jo vaig començar a treballar sí que te donaves compte que la majoria de les dones estaven en llocs més d'infantil, més de primer de primària, segon de primària i els puestos més, com si diguen, a la secundària sempre l'ocupaven les persones, els homes, i la direcció també, els homes. Però això poquet a poquet anant canviant i ja les dones ocupen el lloc. I els homes igual participen d'estar en infantil i treballar en gent menuda. Pues jo diria que hi ha que preparar-se, hi ha que estudiar, no hi ha que tindre el cap un poquit volat, encara que la joventut ho té, perquè és normal, perquè són jovens i estan començant a viure. Però ser molt coherents, saber què és el que vols, intentar arribar a lo que realment vols. Sobretot estudiant-se i preparant-se. I aquest és el meu consell. I que desde luego no deixen de somiar i de pensar que el seu futur serà millor si treballen i si complixen això que en realitat els agrada.